A tots, començarem la sessió ordinària del ple del mes de novembre. El primer punt és l'aprovació de les actes de les dues sessions anteriors. Hi ha cap intervenció? Per tant, vots a favor de l'aprovació de les dues actes de les sessions anteriors? S'aprova per unanimitat, 7 vots a favor. El punt número 2 és l'expedient 1529-2019, segona aprovació inicial del Pla Especial de Protecció del Bé d'Interès Cultural Zona Arqueològica del Closos de Can Gaià. Dia 23 de maig de 2019, el ple va acordar per unanimitat aprovar inicialment el Pla Especial de Protecció del Bé d'Interès Cultural Zona Arqueològica dels Closos de Can Gaià. Durant el període d'informació pública, alguns ciutadans van presentar al·legacions que estaven relacionades, entre d'altres qüestions, amb la incorrecció de l'àmbit delimitat, la valoració del sòl expropiat, les afeccions sectorials no tingudes en compte, en nom del jaciment, la manca de referència a les estructures i serveis existents o la manca de referència a la creació d'un parc prehistòric. El document de resposta a les al·legacions signat per l'equip redactor es detalla en quines s'han d'estimar i els canvis que això comporta en el pla. Al títol enumeratiu es poden destacar les següents. S'ha ajustat l'àmbit del pla al bé d'interès cultural i al seu entorn, s'ha revisat la valoració del sòl, s'han incorporat les afeccions aeronàutiques i hidrològiques, s'han corregit els errors ortogràfics en relació al nom del jaciment, s'ha inclòs l'apartat en relació a les estructures i serveis existents. Detallats quins s'han de suprimir, detallant quins s'han de suprimir, i s'ha ampliat la referència al futur parc prehistòric. A més, durant el període d'informació pública es van sol·licitar informes a les administracions afectades. Alguns d'aquests informes van ser favorables i d'altres contenien deficiències o consideracions de caràcter essencial de cara a la continuació del procediment. Entre els segons destaquen els d'Urbanisme i Patrimoni del Consell de Mallorca. El primer informe que va emetre dia 29 d'agost de 2019 la presidenta de la Comissió Insular d'Ordenació del Territori i Urbanisme inclou consideració en com les incorreccions de l'àmbit delimitat, el planejament excessiu d'usos per un àmbit tan reduït, la impossibilitat de fixar un sistema general a un pla especial o la necessitat d'indicar el terreny que ja són públics. El document de resposta als informes sectorials signat per l'equip redactor es detalla en els canvis que s'han introduït en el pla arran de les consideracions esmentades. A títol enumeratiu es poden destacar les següents. S'ha ajustat l'àmbit del pla al bé d'interès cultural i al seu entorn. S'han simplificat els usos proposats. S'ha suprimit el sistema general i s'han indicat les parcel·les que són de titularitat municipal. Pel que fa segon informe, es va emetre dia 20 d'abril del 2020 el tècnic del Servei de Patrimoni Històric del Consell, incloent les següents deficiències: les incorreccions en l'àmbit delimitat, l'escassa informació històrica i la manca d'un arqueòleg a l'equip redactor, la manca de justificació de la zona de serveis i la impossibilitat de fixar un sistema general en el pla especial, la similitud entre les zones arqueològiques 2 i 3 o la necessitat de justificar la construcció d'un equipament cultural. El document de resposta a l'informe de patrimoni signat per l'equip redactor es detalla en els canvis que s'han introduït pel pla arran de les deficiències esmentades. A títol enumeratiu en poden destacar les següents. S'han ajustat l'àmbit del pla a l'interès cultural i al seu entorn. S'ha ampliat la memòria històrica i s'ha contractat un arqueòleg. S'han suprimit les zones de serveis i el sistema general. S'ha eliminat la zona arqueològica 3 i s'han ampliat l'apartat corresponent a la memòria justificativa en relació al centre d'interpretació. Per continuar la tramitació del procediment d'aprovació del Pla Especial de Protecció del Closos de Can Gaià s'han tingut en compte diferents factors, resumint en qüestió més important i seguint l'esquema de l'acord del pla, es pot destacar que les persones que varen presentar al·legacions durant el termini d'informació pública tenen dret a obtenir una resposta motivada per part de l'Ajuntament en els termes que s'han determinat per l'equip redactor del pla.
el canvis introduït en el pla tenen la consideració de modificació substancial, que és un concepte jurídic indeterminat. I això comporta la necessitat de dur a terme una segona aprovació inicial amb un nou tràmit d'informació pública. En aquest sentit, al fonament de dret de l'acord s'inclouen una sèrie de referències jurisprudencials sobre què és una modificació substancial a efectes del planejament urbanístic en la conclusió següent. En el cas concret del Pla Especial de Protecció del Cos de Can Gaià, el canvi més rellevant que s'hi han introduït respecte als documents aprovats inicialment dia 23 de maig del 2019 són els següents. S'ha ampliat l'àmbit dels terrenys afectats pel pla. S'ha canviat els paràmetres urbanístics i les condicions d'ús de la qualificació de la zona arqueològica 1. S'ha suprimit la qualificació zona arqueològica 3 i s'ha ampliat la regulació de la zona arqueològica 2. S'han suprimit la zona de serveis i el sistema general de servei públic. S'ha reformulat la regulació de l'espai lliure públic, zona verda, i se n'ha inclòs una de la zona de reserva viària, zona de protecció vial. Amb això, partint de la doctrina exposada en línies anteriors, es pot concloure que les modificacions introduïdes a la llarga de la tramitació del Pla Especial de Protecció del Cos de Can Gaià suposen un canvi rellevant en els criteris i les solucions que es van afixar al maig del 2019. I, conseqüentment, resulta necessari aprovar-lo inicialment per segona vegada i sotmetre-lo a una nova informació pública. A la pràctica, això no suposa una demora del procediment perquè encara s'han de sol·licitar informes preceptius que bé no es varen sol·licitar en el seu dia o bé es varen sol·licitar però que es varen emetre en sentit desfavorable. Respecte a la tramitació ambiental, correspon a l'Ajuntament com a òrgan substantiu valorar si el pla no està subjecte a avaluació ambiental i en aquest sentit consta incorporat dins l'expedient un informe tècnic que conclou la no subjecció. En qualsevol cas es pot sol·licitar un informe no vinculant a la Comissió de Medi Ambient de les Illes Balears. Intervencions? Sí, ha dit senyor Balda. Ja era hora que arribés aquesta aprovació. Pues estava que l'esperàvem, és veritat que l'aprovació del maig de 2019 va anar malament, tampoc no estava ben redactada així com era necessari. Ara aquest projecte sí, els arqueòlegs ja han pogut dir la seva, l'equip de projecte de classes ja ha pogut posar i dissenyar-lo un poc més en el seu gust, d'així com podria ser aquest part arqueològic que volen. És una eina més que necessària per poder tirar endavant tots els projectes que hi volen fer darrere. El millor hauríem hagut de fer més vida de part de l'Ajuntament que val-ho de fer, però l'equip redactor ha estat, estem que ha estat. Es vol aquí donar 100% el nostre suport en aquest pla especial i res, ara la pilota se'n va en el Consell de Mallorca i des d'aquí dic que en el Consell de Mallorca els hem d'intentar insistir el màxim possible perquè aquesta aprovació no estigui 2 anys arribada per part del Consell de Mallorca, sinó que estigui 3 mesos, fa molt, i que si mai arriben els 2 mesos que se van prometre per fer aquests projectes, que se puguin realitzar, perquè ara si mos arribessin els 2 mesos, tampoc no podríem fer perquè el pla de moment encara no està en vigor. Així que esperem que sigui ràpid aquesta tramitació en el Consell de Mallorca i totes les altres institucions que han de dir la seva part, i que mos puguin arribar 2 mesos per poder destinar les classes i que puguin tirar-los endavant tots els projectes que hi tenim pensats. Moltes gràcies, senyor Masutí. Següent intervenció. Passem a llegir els acords. Primer, estimar parcialment les al·legacions presentades en relació al Pla Especial de Protecció del Bé d'Interès Cultural Zona Arqueològica del Closos de Can Gaià, aprovat inicialment dia 23 de maig del 2019, i comunicar
una resposta motivada a les persones que varen presentar en els termes que s'estableixen a l'informe emès l'octubre del 2022 per l'equip redactor. Segon, aprovar inicialment per segona vegada el Pla Especial de Protecció del Cos de Can Gaià que han estat modificat com a conseqüència de les al·legacions presentades i dels informes emesos per les administracions afectades. Instrument que han redactat a l'octubre del 2022 l'advocat Miquel Manuel Ramis d'Aireflor, que tant i els arquitectes Antoni Ramis Ramos i José María Mayol Comas i l'arqueòleg David Javaloyas Molina. Tercer, determinar que el Pla Especial de Protecció del Cos de Can Gaià no està subjecte a avaluació ambiental estratègica, d'acord amb l'informe tècnic emès l'octubre de 2022 per la geògrafa Maria Pilar Ramírez Roig i que consta incorporat dins l'expedient. Quart, sotmetre una nova informació pública al Pla Especial de Protecció del Cos de Can Gaià per un termini de 30 dies hàbils a comptar des de la darrera de les publicacions obligatòries. Aquesta informació pública s'ha d'anunciar almenys al Butlletí Oficial de les Illes Balears, a un dels diaris de major de circulació de Mallorca i a la seva electrònica de l'Ajuntament de Felanitx, on ha de constar la documentació completa per la seva consulta. Durant el període d'informació pública, la documentació aprovada inicialment per segona vegada també es pot consultar de manera presencial i en cita prèvia al Departament d'Urbanisme de l'Ajuntament de Felanitx de dilluns a divendres de les 9 a les 2, excepte festius. Cinquè, sol·licitar dins un termini d'informació pública un informe de les administracions o entitats, les competències de les quals puguin veure's afectades i com a mínim de les següents, de la Comissió d'Energia, de la Comissió d'Emergències i Protecció Civil de les Illes Balears, de l'Institut Balear de la Dona, de la Comissió Insular de Patrimoni Històric, de la Comissió Insular d'Ordenació del Territori i Urbanisme, de la Direcció General d'Aviació Civil, de la Direcció General de Recursos Hídrics, de la Comissió de Medi Ambient de les Illes Balears. Sisè, publicar aquest acord en forma que legalment correspongui. Vots a favor. 16 vots a favor. Abstencions. Una abstenció. No hi ha vots en contra. Moltes gràcies. Punt número 3. Expedient 1689-2019 establia el càrrec del senyor Pere Antoni Mascaró Fiol en dedicació especial. En aquell punt, duint-se dedicació del senyor Pere Antoni Mascaró a les àrees de gestió de turisme, cultura, patrimoni, biblioteques i arxiu, amb una dedicació del 100%. Intervencions. Per tant, s'acord establir el càrrec del senyor Pere Antoni Mascaró Fiol en dedicació especial, d'acord amb el següent. Càrrec Pere Antoni Mascaró Massurtí, àrees de gestió, turisme, cultura, patrimoni, biblioteques i arxiu. Dedicació 100%. Vots a favor? Mascaró Fiol. Sí, no, 9 vots a favor. Abstencions? 8 abstencions. Moltes gràcies. S'expedient 1687-2019, proposta de valia de fixació de les retribucions del regidor senyor Pere Antoni Mascaró Fiol. S'adu proposta de la dedicació del 100%, la retribució anual bruta són 39.884 en 32 euros per les àrees de gestió de turisme, cultura, patrimoni, biblioteques i arxiu. Intervencions? Per tant, els acords són, primer, fixació de la retribució del senyor regidor Pere Antoni Mascaró Fiol, tal com es detalla a continuació, turisme, cultura, patrimoni, biblioteca, arxiu, dedicació 100%, 39.884 en 32 euros. Els membres de la corporació que percebin retribució per dedicació exclusiva o parcial seran donats d'alta en règim general de seguretat social i no poden cobrar indemnització per assistència a òrgan col·legiat. Tercer, aplicar anualment a les remuneracions anteriors el percentatge d'increment de la llei de pressupost de l'Estat fixi per al personal al servei de l'administració local. Vots a favor? 9 vots a favor. Abstencions? 8 abstencions. Moltes gràcies. Proposta punt número 5, expedient
2638-2022, proposta d'acord relativa a l'associació del contractista del contracte de subministrament i servei per a la prestació del servei integral d'enllumenat exterior al terme municipal de Felanitx. Senyora Cano. Gràcies, senyor Balda. Bé, com sabeu, el 2017 se va adjudicar el subministrament i servei de l'enllumenat públic exterior del municipi de Felanitx a Ferrovial Servicios SAU. Sabeu que a finals de desembre d'aquesta, bé, del 21, perdoneu, hi va haver una segregació d'una part de l'activitat d'eficiència energètica que se va fer aquesta divisió a favor de Redwood Eficiència Energètica SL, i en aquest cas aquestes dues empreses van acceptar respondre solidàriament sobre aquesta execució del contracte, i en el setembre d'aquest any rebem mitjançant escritura pública una comunicació que es dona una funció per absorció de l'empresa, en aquest cas Ferrovial Construcción S.A. com a societat absorbent, i després tenim Ferrovial Soluciones Energéticas SLU i Ferrovial Servicios Energéticos SLU com a societats absorbides. Per tant, en aquest cas el que hem de dur en aquest punt és acceptar o aprovar aquesta successió d'empreses que se genera, i després també mantenir la garantia que ha establerta, que són 269.109 euros fins que aquesta nova empresa, aquesta empresa que ara durà la execució del contracte, presenti aquesta nova garantia. Gràcies, senyora Cano. Intervencions? Per tant, els acords són, primer, declarar la successió del contractista del contracte de subministrament i servei per a la prestació del servei integral d'enllumenat exterior en el terme municipal de Felanitx, que passa a ser Ferrovial Construcción S.A., la qual queda subrogada en tots els drets i obligacions inherents al mateix. Segon, mantenir l'actual garantia atorgada per un import de 269.109 fins que es procedeixi l'aportació d'una nova del mateix import per reemplaçar l'existent, tot requerint a Ferrovial Construcciones que aporti en un termini de 10 dies comptats des del següent a aquell en què s'hagi rebut aquesta notificació. Tercer, notificar aquesta carta a Redwood Eficiència Energètica i a Ferrovial Construcción. Quart, comunicar aquesta carta a l'enginyer municipal, senyor Miquel Coll, i a l'enginyer senyor Miquel Coll i a l'enginyer municipal com a responsable del contracte i el Departament d'Intervenció i Tresoreria Municipal. Vots a favor? 10 vots a favor. Abstencions? 8 abstencions. Moltes gràcies. 7 abstencions. Punt número 6. Proposta de revisió del preu del contracte de subministrament i servei per a la prestació del servei integral d'enllumenat exterior en el terme municipal de Felanitx. Duim aprovació després a revisió de preus dels períodes 20-21 i 21-22, que mos va sol·licitar Redwood Eficiència Energètica, i que ascendeixen, segons els informes de l'enginyer Miquel Coll del seguiment del contracte i el nostre enginyer i departament d'intervenció, de 9.322,23 euros. I també la revisió de les partides, de les partides que això suposarà per als exercicis següents, que passa a ser 568.135 euros de l'any 23 fins al 31 i 236.722,91 al 2032, per un període de 5 mesos. El PU, que és on hi ha hagut aquesta pujada, ha augmentat un 46,9%. La variació del preu és d'un 317%. El cost mig del megawatt hora el 2017 eren 52,77 i el cost el 2022 són 220,13 euros. Per tant, això vol dir, xerrant en termes senzills, que el pressupost municipal de l'any que ve en termes d'enllumenat públic puja 120.000 euros. I
s'ha revisat la fórmula, s'ha el càlcul de... d'això, i... això és el cost que haurem de... que haurem d'assumir per la situació actual. Intervencions? Primer, aprovar la revisió de preu del contracte de subministrament i servei per a la prestació dels serveis integrals d'enllumenat exterior del terme municipal de Felanitx, demanat per Rebus d'Eficiència Energètica, Ferrovia de Servicios Energéticos, d'acord amb l'informe tècnic del responsable del contracte i previst a les clàusules sisena del contracte, a comptar del dia 5 de juny de 2018. Segon, aprovar la regularització del, de la prestació PU dels períodes 20-21 i 21-22, demanat per Rebus d'Eficiència Energètica, d'acord amb l'informe tècnic del responsable del contracte, per un import de 9.322,23 €. Tercer, autoritzar encàrrec a l'aplicació pressupostària per fer front a les despeses corresponents a la regularització de l'import adjudicat i a la revisió del preu del contracte corresponent a 6 mensualitzats. Quart, acceptar el compromís específic d'inclusió de la despesa corresponent en el pressupost municipal del 23 i següents, de conformitat amb el següent: 568.135 €, 12 mensualitats, exercici 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 i 31, i 236.722,91, 5 mesos, el 32. 5è, notificar aquest acord a l'empresa adjudicatària del servei Rebus d'Eficiència Energètica. 6è, comunicar aquest acord als responsables del contracte, l'enginyer industrial, senyor Miquel Coll Crespí, i l'enginyer industrial municipal, senyor Francisco Company, i el Departament d'Intervenció i Tresoreria Municipal. Vots a favor? 9 vots a favor. Abstencions? 8 abstencions. Gràcies. Punt número 7. Expedient 956/2016. Proposta d'acord sobre la segona pròrroga del contracte de servei de recollida i transport de les fraccions de paper, cartó i vidre i envasos lleugers en contenidors tipus iglú, els generadors singulars i recollida voluminosa i neteja viària al municipi de Felanitx. Senyor Soler. Gràcies, senyor Batlle. L'Ajuntament, en ple de dia 26 de setembre de l'any 2017, va adjudicar el contracte de servei de recollida i transport de les fraccions de paper, cartó, vidre i envasos lleugers en contenidors tipus iglú, en els generadors singulars i la recollida voluminosa i neteja viària del municipi de Felanitx i l'empresa Major Mascaró. Després, dia 15 de novembre de l'any 2017, es va signar el contracte per un període màxim, és a dir, de 4 anys. Per tant, acabava el contracte el 14 de novembre del 2021, possibilitat de dur a terme dues pròrrogues, prèvia sol·licitud del contractista 5 mesos abans de finalitzar el període contractual. Com bé sabeu, l'any passat, per aquest temps, ens vàrem demanar les dues empreses de no prorrogar, però els vàrem haver de fer pròrroga, tant una com l'altra, i en aquest cas que ens ocupa avui, tenim possibilitat d'una pròrroga d'un any més, única i exclusiva, no en podem prorrogar més en aquest cas, fins que s'hagi tornat a resoldre la licitació del bloc o del lot 2, que és recollida voluminosos, paper, cartó, vidre, de les àrees d'aportació i de la deixalleria. Perquè en la nova licitació, tot i que ara prorrogant la neteja viària sí que s'ha presentat a empreses, estan pendent d'informes, supos que entrarà un dia d'aquest, i se podria adjudicar. Per tant, després sí que s'hauria de fer recàlcul realment de la pròrroga. D'acord? Ara avui ens veiem obligat a fer la pròrroga tal qual en bloc, perquè és la pròrroga que té aquesta empresa, però que si arribés el moment de que adjudicàssim a lot 3, que és la neteja viària,
quan es trauria d'aquí, hauríem de fer un recàlcul de lo que ha de ser la pròrroga actual. D'acord? I per tant, l'únic que fem és prorrogar fins, màxim un any, però ja queda clar que fins que hi hagi la nova adjudicació. Gràcies. Gràcies, senyora Soler. Intervencions? Senyor Duarte? Sí, no. Comprenc completament que s'hagi de fer aquesta nova contracte. L'únic que, revisant l'expedient, hi ha una cosa que no mos queda clar, vist el nombre d'incidències, i és que en el punt 5 de l'informe jurídic diu que l'empresa gran Sostenibilitat SL, com a responsable de contracte, etc., diu, vist que l'empresa adjudicatària està complint amb el contracte sense incidències, considera convenient la pròrroga del contracte. Volia demanar a Bormem si l'equip de govern considera que efectivament s'està complint sense incidències aquest contracte. Què entén vostè per una incidència en el contracte? Una cosa és que l'empresa de voluminosos, de recollida, de paper, cartó, vidre voluminosos, en el aviari no faci absolutament res, i l'altre és que avui recuesqui i demà ja és el mateix. Avui mateix, avui, fa una hora, hi ha una línia verda d'Esquerra Verònica que diu fa mitja hora no hi havia res. Podeu premiar els ciutadans si denunciant qualcú que ho vegi que ho molla? M'agrada molt l'idea, però també és una línia més que s'ha d'estudiar més en van. Per tant, si incidència greu, aquesta empresa no l'ha tingut de cap, i els que ha tingut se li van sancionar. Va tenir una sanció de 1.000 euros, si no record malament. És a dir, se li va imposar la sanció més greu, que no hi hagués pogut seguir la pròrroga, i quan varen haver recorregut, se va quedar amb una lleu. Per tant, damunt papers, no ha tingut cap sanció greu. I l'empresa que ha d'avalar això és la que té contratat l'Ajuntament, que és la que va contratar l'anterior equip de govern, que és l'empresa gran, que és la que fa el seguiment del contracte. Per tant, nosaltres com a Ajuntament ens hem d'atendre en els informes que ens fa arribar gran. En les incidències que tingui per mal servei durant el mes, jo us ho dic per si no ho saben, el senyor mestre, estic segur que ho sap més bé que jo i ho domina, el camió que fan la recuida de paper, escriptor i vidre, etc., duen un GPS instal·lat. Cada mes, l'empresa que fa el control i vigilància del contracte avalua quins són els recorreguts que s'ha fet en el GPS. Si nosaltres tenim la incidència que, per exemple, avui, que tocava cartó a la nit, ha deixat de recollir diferents zones de cartó i se comprova en el GPS que efectivament aquell camió que havia de passar, posem per davant l'Ajuntament, el recull escriptor, no ha passat, això li suposa una penalització en el final de la factura d'aquest mes. D'acord? Però ja és la pròpia empresa gran que mos notifiqui i mos diu, efectivament, avui si havia de fer tant de que res i ho havia de fer tot, i havia de fer de cartó, que avui es diuen que toqui escriptor, s'ha deixat mitja zona sense recull. Per tant, se mereix aquesta penalització i se penalitza damunt la facturació de cada mes. D'acord? Això és una manera de sancionar. Això, a més, estic segur que el senyor Duarte també, després de 4 anys de governar l'Ajuntament, això ho domina. Per tant, no té sancions greus. Gràcies, senyor Soler. Sí, gràcies per aquesta exposició de molt de temes que no és la pregunta que jo li havia fet. Realment, vostè mos ha dit que només són incidències les incidències greus, la resta no són incidències, i que, per tant, no, que aquesta empresa està complint els contractes sense incidències. Jo li he demanat, obertament, si consideraven que aquesta empresa estava complint el seu contracte sense incidències. Això és el que jo he demanat. El contracte en l'empresa gran per fer el seguiment d'aquell contracte
està clar, vull dir, l'informe és el que ells han mesos, jo li demanava la seva opinió, no fonaments tècnics ni jurídics, i efectivament no dut de que el senyor mestre conegui bé aquell tema, però la pregunta li faig a vostè. Senyor Duarte, estem en una plenària municipal. Les converses que puguin tenir de fora de la plenària, si consideren que és greu o no greu, que és la pregunta que vostè me fa, que no l'entenc, són opinions. Quan hi ha un informe d'una empresa que vigila el contracte i li diu que no hi ha infraccions greus, el que jo pensi com a regidora, o el que vostè pensi, no té més sentit d'aquest, perquè vostè ha de prorrogar o no prorrogar en base als informes que vostè rep. No base a la seva subjectivitat. La qual cosa considera una mica perillosa aquesta afirmació que vostè va fent ara mateix. El que a mi pensi com a Catalina Soler, em va passar aquest portal, que no sigui una plenària municipal, em poden parlar. El que pensi com a regidora de Medi Ambient encarregada que se compleix aquesta legalitat municipal és exactament la mateixa que diuen els informes tècnics i jurídics. No m'adherviré ni un mil·límetre que qualsevol informe absolutament de res. I si no li esperi suficient, vostè, com a portaveu de l'oposició, entri un escrit i digui que vostè considera que els informes fets per l'empresa encarregada de vigilar el contracte no són els adients o no són els correctes. A partir d'aquí, res més a dir. Gràcies. Gràcies, senyora Soler. Jo per concloure, per senyor la... Duarte, fem una cosa. Sí, ho farem ara i així llavors ja ho tindrem clar. No. Ja està contestat i li ha tornat a contestar. Jo crec que en dues intervencions ho hauríem de fer bastar. Fa un parell de punts més enrere han duit una aprovació un cost de 120.000 euros més en subllumenat públic. Considera que l'enllumenat públic no falla, perquè falla. I ve en l'informe de l'enginyer municipal on se diu que això se pot fer, perquè el contracte està clar. Que vostè tingui la necessitat de fer veure que el contracte de fens no s'hi compleix, a fer insistir, m'apareix molt respectable. Ara, hauria de repassar, perquè els expedients que venen a plenària duen els informes tècnics que necessiten. I per emetre aquells informes tècnics, els responsables del contracte han d'haver informat així com Déu mana. Per tant, crec que se qüestioni el plantejament de la proposta que se du a la plenària és un poc estranya. La senyora Soler com a regidora crec que li ha donat més que resposta en el seu significat. Mos encantaria que l'empresa que se presentàs en els nou plets no tingués mai, hagués incomplit o hagués tingut un contenedor buit. Però crec que certament és impossible. Per tant, passam en els acords. Primer, prorrogar el contracte de l'empresa Melchor Mascaró per a la prestació de servei de recollida i transport de les fraccions de paper, cartó, vidre i envasos lleugers de contenidor tipus iglú, als generadors singulars i a la recollida voluminosa d'orientatge viària al municipi de Flaní, com a màxim per termini d'un any, de dia 15 de l'11 del 22 al 14 de l'11 del 23. O, en cas del contracte que s'està presentant s'adjudica abans de l'any, fins que la data d'adjudicació del mateix tal i com preveu l'article D del quadre de característiques del contracte del plec de clàusules administratives particulars. Així mateix, la pròrroga s'ha d'executar en les mateixes condicions i millores del període principal. Segon, autoritzar i disposar de despesa en càrrec de les aplicacions pressupostàries
de 9.639 en 93 euros i va inclòs i de 17.396 en 25 euros i va inclòs per fer front a les despeses corresponents a les mensualitats per a la pròrroga del contracte de referència. Tercer, acceptar el compromès explícit d'inclusió de la despesa corresponent al pressupost municipal del 2023 conforme al següent. Exercici 2023, 216.039 en 23 euros, 11 mensualitats. Exercici 23, 208.755 euros i va inclòs 11 mensualitats. Quart, notificar aquest acord a l'empresa Melchor Mascaró. Cinquè, comunicar aquest acord a l'enginyer municipal Francisco Company Sastre i a l'empresa Gran Sostenibilitat com a responsables del contracte i el Departament d'Intervenció i Tresoreria Municipal. Vots a favor? 9 vots a favor. Abstencions? 8 abstencions. Moltes gràcies. El punt número 8, expedient 108/2021, dies 2672/2022, proposta d'acord sobre declarar desert el lot 2, servei de vigilància i control de les àrees d'aportació vigilades, recollida de residus voluminosos, transport de caixes, gestió de les deixalleries i deixalleria mòbil, del servei de recollida i transport dels residus sòlids urbans, gestió de les deixalleries i neteja viària del municipi de Felanitx i iniciar un nou expedient. Senyora Soler. Sí, gràcies. Com bé sabeu, s'han licitat tres lots de la nova recollida de fens. De fet, ben lligat a l'anès d'abans, a la neteja viària anava un lot a part, d'acord? Que és el que pujava més, que eren 676.274,65 euros. El lot 2 és servei de vigilància i control de l'àrea d'aportació vigilar, recollida de residus voluminosos, transport de caixa, gestió de la deixalleria i deixalleria mòbil, d'acord? El seu cost pujava 432.849,45 euros anuals. I per tant, és el lot que ha quedat desert. Els altres dos s'han presentat una empresa cada un i ara estan pendents d'informes i una vegada els informes, si són correctes o no, després se podrà obrir el sobre econòmic i ni sé quan s'obri ni quan no s'obri. No sé si el secretari sap, si a més no se sap, vale. Per tant, no ho sé. El lot 2, el servei de vigilància i control, mos ha quedat desert. Aquest lot és el que havien tret per licitació en reserva de mercat. Escoltant les recomanacions, escoltant, no feien cas, evidentment, el que mos diu les recomanacions de la llei de residus balears i el que diu la llei de contractes de l'Estat, d'acord? Nosaltres, aquest pic, ara tornem a iniciar el procediment i la nostra proposta és que surti sense reserva de mercat. L'experiència en aquesta casa, amb una altra, però molt relacionada amb aquest servei, és la deixalleria, que la vàreu treure o la vàreu licitar la passada legislatura, dues vegades en reserva de mercat i les dues vegades va quedar deserta. D'acord? Per tant, nosaltres proposem aquest pic, ho licitarem, ho iniciarem sense reserva de mercat. Pot ser, ja vos anunciaré que qualque empresa intenti posar un recurs, etc., però l'Ajuntament té clar que justificarà jurídicament que la nostra obligació, que és així com diu la llei, ja l'hem tret en reserva de mercat i mos ha quedat desert. És a dir, nosaltres l'hem licitat i mos ha quedat desert. I en el còmput anual de licitacions que fa l'Ajuntament en reserva de mercat, complim. És a dir, vàrem aprovar dimarts passat la licitació de menjar a domicili i aquesta licitació és tota de reserva de mercat. A part d'això, com bé sabeu, tot i que anant fora de contractes, perquè també hauríem de fer tots els concursos, però és per no deixar aquestes empreses en desavantatge, tenim contratat a Proscom per netejar el polígon industrial, tenim contratat l'Estel de Llevant, que fan una feina brillant per molt d'altres temes, per tant, nosaltres, a dins del còmput de lo que és la nostra administració, complim bé les expectatives de lo que és més d'un 2% de la reserva de mercat, d'acord? I per tant, nosaltres hem decidit tornar a treure aquest plec i que no sigui per la reserva de mercat. I bé vos dic que l'experiència, perquè he mirat l'expedient encara avui dematí, de la deixalleria va ser una mica el que m'ha fet dubtar, però és que vareu licitar un pit, va quedar desert, tornau a licitar un pit, torna a quedar desert, i tant mateix en què va, la deixalleria l'ha hagut d'arribar a fer l'Ajuntament i tant mateix s'ha gestionat d'una altra manera. Per tant, és una aposta que feim, a veure si aquesta vegada el lot 2
podrà anar bé sense que sigui la reserva de Marquià, perquè m'ho hem intentat i ha quedat desert. Gràcies. Gràcies, senyora Soler. Intervencions, senyor mestre? Sí, gràcies, senyor Valde. Senyora Soler, no li critiquaré, perquè diuen que l'experiència és un grau, al contrari del que varen fer vostres quan va quedar desert la licitació de la deixalleria fins a dues vegades, per aquest mateix motiu. I ara vostres gestionen i vostres s'ho han trobat. I, és així, és una llàstima que en aquesta casa patíem sempre a l'hora de treure aquests contractes en reserva de mercat. Però ja li dic, no és una crítica, com si vos treballem fent el seu dia, però en el cas troben ser voltes. Gràcies. Gràcies, senyor mestre. Per tant, els acords són primer a declarar desert el lot 12, servei de vigilància i control de les àrees d'aportació, vigilada, recollida, regiu dels voluminosos, transport de caixa, gestió de les deixalleries i deixalleria mòbil per manca de licitadors. Segon, iniciar un nou expedient per a la contratació del servei de vigilància i control de les àrees d'aportació, vigilada, recollida, residus, voluminosos, transport de caixa, gestió de les deixalleries i deixalleria mòbil, mitjançant procediment obert, en tramitació ordinària i una durada de 6 anys. Tercer, comunicar aquest acord de gran sostenibilitat com a entitat contractada per a redactar el pla tècnic i estudi econòmic d'aquest servei, perquè informi sobre els aspectes següents del cost del servei, especificant en el seu cas costos directes, indirectes, salarials i altres costos, les característiques tècniques del servei, els criteris que s'hagin de tenir en compte per adjudicar el contracte juntament amb la seva justificació, les condicions especials d'execució d'aquest contracte. Quart, que redacti un nou pla de clàusules administratives particulars per a la contratació sense reserva d'empreses d'inserció o centres especials d'ocupació i que el secretari n'informi sobre el contingut. Cinquè, que l'interventor informi sobre l'existència de crèdit per fer front a la despesa, així com la fiscalització de l'expedient. Sisè, seguir la tramitació reglamentària de l'expedient. Vots a favor? 10 vots a favor. Abstencions? 7 abstencions. Moltes gràcies. Punt número 9. Expedient 3078-2017. Proposta d'aprovació del segon pla d'igualtat a l'Ajuntament de Felanitx. Senyora Cano. Gràcies, senyor Valde. Com també vam parlar a la comissió i la presentació que també va fer l'empresa encarregada de fer aquest segon pla d'igualtat, avui el duim a aprovació i crec que primerament, a part de que és un pla que tindrà una vigència de 4 anys si avui l'aprovéssim i que serà d'aplicació a tot el personal de l'Ajuntament de Felanitx, crec que és una eina que, a part de complir amb la normativa, amb totes les lleis que regulen i ens van marcant els diferents canvis que se van produint al llarg dels anys en relació a la igualtat, també crec que és un full de ruta que ens serveix també per determinar totes aquelles mancances i també punts forts que podem arribar a tenir, però principalment aquells punts febles que hem de millorar precisament de cara en el personal, que és el que realitza pues, 100% de la tasca diària en aquest Ajuntament. De punts febles, és a dir, de les dades que hem pogut rebre, que ens han pogut transmetre el Departament principalment de Recursos Humans, la segregació horitzontal i vertical que tenim en determinats departaments, ja sigui que estan molt masculinitzats o molt feminitzats, i després també hem pogut veure pues, que, per exemple, els permisos o les mesures de conciliació pues, solen ser més demanats en aquest cas per ser dones de l'Ajuntament que pels homes i determinades mesures que és veritat que, per exemple, el teletreball ens ajuden a fer un contrapunt que se pugui conciliar o pugui haver una millor corresponsabilitat del personal i també gràcies a les enquestes, que és veritat que he de dir que bueno, van tenir la participació la millor desitjada, pensava que més personal participaria, podem determinar també que molts requereixen molta més formació, principalment tant en igualtat com LGTBI, és veritat que en el pla de formació d'aquest any 2023 han pogut incloure dues formacions de 15 hores en aquests dos àmbits. També molts reclamen que desconeixen el protocol d'assetjament sexual i psicològic que té aquest Ajuntament, per tant també una de les passes és intentar fer una actualització d'aquest pla i també fer campanyes o difusió perquè sàpiguen que és una eina que també està vigent i també mos comuniquen pues, que moltes vegades personal nou que s'incorpora no sap quines mesures de conciliació i corresponsabilitat tenen ja dins l'Ajuntament. Per tant, una mica crec que no només assolir reptes futurs, sinó anar assolint els que ja tenim, consolidant-los i
poder complir amb aquests objectius, tant a curt com a llarg termini, que molt marca aquest pla. I el que més veig és, i del que crec que menys tenim o menys ens hem preocupat, és de registres que estiguin, que tenir dades desagregades tant per sexes, per edat, per categoria professional, que ara mateix crec que és el que més feina hem de fer, que ens hem de posar a tots els departaments, però principalment també el nostre, un poc més feina de poder canalitzar aquesta informació. I bé, crec que més o menys aquí tot una mica l'he explicat. Molt bé, gràcies, senyora Cano. Intervencions? Senyora Mesquida? Sí, gràcies, senyor Batlle. Bé, des del Bloc per la nit, evidentment, votarem a favor d'aquesta aprovació del segon pla d'igualtat. La veritat és que, i tampoc no és una crítica, vull dir, és que jo me vaig trobar en el seu moment, que era el primer, sí que era molt, molt superficial. Per tant, també m'ha agradat veure l'exposició que va fer l'altre dia la persona de l'equip redactor, que sí que s'havia intentat anar més enllà, no? Per tant, també està bé veure que els documents evolucionen i que de cada vegada el tema de desigualtat està més integrat. Per tant, vaig veure una lleugera millora a nivell de concreció d'accions i objectius, i bueno, crec que sí, pinta bé, per dir-ho d'alguna manera, així que el nostre vot serà favorable. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Mesquida. Per tant, passam a votar l'aprovació del segon pla d'igualtat de l'Ajuntament de Felanitx. Vots a favor? 16 vots a favor. Abstencions? 1 abstenció. Moltes gràcies. Punt número 10, la proposta de la modificació de la data de sessió ordinària d'Ajuntament ple del mes de desembre. Duim la proposta de la modificació per fer la comissió informativa i d'assumptes general dia 12 de desembre i modificar la data de ple a dia 19 de desembre. Intervencions? Per tant, és un punt, modificar la data de sessió ordinària de l'Ajuntament ple del mes de desembre del 2022 i fixar-la pel dia 19 de desembre del 2022. Vots a favor? Tretze vots a favor. Abstencions? 4 abstencions. Gràcies. Punt número 11. Expedient 2730-2022, moció del grup municipal PSOE, Bloc per Felanitx i Unides Podem en relació a la troballa dels restes d'Aurora Picornell. Qui l'ha d'intervenir? Senyor Vidal? Val. Gràcies, senyor Valda. Començaré, doncs, l'exposició de motius. Una de les fites importants referents a la recuperació de la memòria democràtica a les Illes Balears va ser l'aprovació de la llei 10/2016 de les Illes Balears, més coneguda com la llei de fosses, aprovada per unanimitat al Parlament en la reivindicació i consens de la societat civil i la comunitat científica del nostre país. Gràcies a aquesta llei i a l'avinentesa d'un govern progressista a Illes Balears, a l'inestimable ajuda del moviment memorialista, sense excepció, de les famílies i dels professionals que es dediquen a la recuperació de la memòria democràtica, s'han pogut obrir les fosses repartides arreu de les nostres illes durant aquests anys, així com recuperar i identificar moltes de les persones assassinades per la barbària franquista. La darrera de les víctimes identificada ha estat la coneguda dirigent comunista Aurora Picornell, assassinada el 5 de gener del 37. Totes les víctimes del franquisme mereixen un especial reconeixement i que lluitem per a fer justícia i reparació. Aurora Picornell, pel seu treball, força i carisma, esdevingué un símbol de la lluita antifranquista. L'any 2017, quan es van complir 80 anys del seu assassinat, va ser nomenada per unanimitat filla predilecta de l'illa de Mallorca. Justícia social, feminisme, laïcisme, drets laborals, republicanisme. Aurora Picornell fou present a totes les lluites del moment que li va tocar viure. Tant ella com les seves companyes, les Roges del Molinar,
Catalina Flaquer, Antoni Pasqual i Maria Pasqual, com part de la seva família, van ser torturades, violades, assassinades i tirades a una fossa de la forma més cruel que pot patir una persona. Després de més de 85 anys dels fets, han trobat Aurora Picornell a la fossa del cementeri de Sant Coletes, a Manacor. Ara podrà tornar a casa i descansar en pau. Per tot l'abans exposat, presentam les següents propostes d'acord. Ah, perdó. Vale. Moltes gràcies, senyor Vidal. Intervencions? Senyor Vidal. Sí, gràcies. Bé, en relació a aquesta moció, vots no li pot votar a favor, però no llevant importància a Aurora Picornell, o sigui, no estem llevant importància que té aquesta senyora, sinó el fet de que aquí totes les víctimes del franquisme mereixen un especial reconeixement, però hi havia dues bandes. Per tant, igual que hi havia una banda franquista, hi havia una altra banda. Per tant, si mos havien de centrar en Aurora Picornell, no feia falta deixar de banda altra gent que sí que ho va passar malament a l'altra banda. Tot repetir, sense en cap moment desprestigiar aquesta senyora, o sigui, no estem dient això, sinó que el contingut, un altre pic, ha dividit aquesta ciutadania en vez de recordar tot el moment i fer referència en els dos bandos, sempre explicant sense cap problema en el bando castell i pels motius que va passar la desgràcia, però en aquest cas s'ha tornat a dividir perquè aquest motiu no li votarem a favor. Gràcies, senyora Vidal. Senyor Mascaró. Sí, l'únic que em volia dir és que nosaltres des del PIS ja estem d'acord amb aquesta moció presentada a la mesa del Parlament i ens estranya molt que se ens hagi deixat exclosos en el grup municipal. Només simplement votarem a favor per a fer saber que nosaltres estem a favor ja d'un bon principi. Gràcies. Senyor Duarte. Sí, just el dia que va entrar en vigor, que va entrar en vigor la llei de memòria democràtica en tot l'estat, vull dir, se va identificar en Aurora Picornell, que és un dels majors símbols per la lluita per la legalitat republicana a les Illes Balears. Jo crec que hem saldat d'aquesta manera un deute històric pels qui van defensar la democràcia quan se va derrocada i van sofrir tortures, presó i de més mals que ja abans ha citat el senyor Vidal. També saldam un deute amb aquesta troballa amb els familiars, amb els seus descendents i per fi per tota la societat de les Illes Balears. Jo penso i dic que ja que aquesta llei de fosses se va aprovar per unanimitat en el Parlament de les Illes Balears, en suport favorable de tots els partits que representaven aquella cambra en aquell moment, defugint dels orígens franquistes que puguin tenir alguns, crec que la troballa de Aurora Picornell és una bona notícia, no només per la salut democràtica de les Illes Balears, sinó per la salut democràtica de la dignitat de les persones que varen morir d'aquesta manera, torturats i amagats durant tant d'anys, en aquest cas 85. Gràcies. Intervencions? Senyor Soler. Gràcies, senyor Batlle. A veure, la llei de fosses, jo crec que ha estat un exemple clar que des del consens se poden arribar a acords, d'acord? I se pot fer feina per no fer sentir malament ningú dels qui va participar en aquella guerra civil que no hauria de potser succeir mai, d'acord? La presentació d'aquesta moció, des del nostre grup municipal, podríem estar d'acord en tres punts, però en un no, perquè en un realment deixeu totalment de banda una part. Si nosaltres aquest punt 2 el podem esmenar, el podem canviar per fer-lo més obert, vos votarem a favor a tota la moció. Si no, si voleu seguir mantenint aquest punt 2, vos demanarem votació separada i vos votarem els altres punts a favor, d'acord? Però el que vosaltres considereu. Nosaltres entenem que aquest punt 2 hauria de dir que foren moltes les persones, tal com se va llegir, és a dir, nosaltres el que introduïm ara és
el manifest que vau llegir tots els partits polítics en el Parlament, no duim res nou, duim el que se va acordar en el Parlament de les Illes Balears. Foren moltes les persones de les Illes Balears que patiren les dramàtiques conseqüències de la Guerra Civil, des de les víctimes dels bombardejos indiscriminats a totes les illes, com els que foren perseguits per les seves idees polítiques, creences religioses i orientació sexual. Tots mereixen el nostre record i consideració. Tots. Si mos acceptava aquesta esmena en el punt 2, nosaltres vos hi votem fos. Si no, no, vos demanem votació separada punt per punt. Tampoc no entrarem a debat, és a dir, nosaltres el que no podem fer des d'aquí és, i això el senyor Debat va dir, com una llei balear de fosses, aquí on se va fer feina des del propi consens, se va aprovar per unanimitat de tots els partits polítics, damunt una moció que, a més, se li ha de reconèixer molt el fet en aquesta dona, i és una data important dins història, només faltaria, n'hem d'haver de fer altres debats polítics que siguin exclusius i que siguin, diríem, sectaris. No és aquesta la nostra intenció com a grup municipal popular. Gràcies. Gràcies, senyora Soler. Senyor Vidal. Val. Bé, gràcies, senyor Valda. Comentant un parell de coses, si el PI pues, hagués agradat participar, ho hauríem d'haver tingut en compte, trob, perquè efectivament és un tema molt important per tots els espanyols i és un tema que necessitàvem que hi hagi consens i començar a fer feina per reparar aquesta memòria que ens fa molta falta, perquè qui no coneix el passat està condemnat a repetir-lo. I després, només no vull entrar tampoc molt en el debat perquè tampoc no vull que això s'allargui moltíssim, però en vista de la comparació que fa la senyora Vidal, està clar que una guerra civil, víctimes n'hi ha sobre dues bandes i per tota la població en general és un problema molt greu i té unes conseqüències molt negatives per la població, tant pels que hi varen participar com pels que varen viure amb persones que hi varen participar, etc. Això són ferides que se mantenen a les famílies durant generacions, al final no són ferides fàcils d'arreglar. I si no se fa aquesta feina de memòria històrica, de com a adults i entre tots, xerrar, intentar trobar una solució que sigui viable per totes les bandes, pues tenim aquest problema que encara se manté obert en certa manera. I altres països ho han fet molt millor i poden prendre exemple de les seves actuacions. I aquí a Espanya comparar és complicat, perquè és que la dictadura va durar molts anys i la repressió que hi va haver després de la dictadura no crec que sigui justa ni que s'hagi restablert, etc. No només xerrem de la gent que està tirada per les foses i que no, els seus familiars no saben on són, també estem xerrant que a altres països les empreses que se van lucrar dels seus règims, o per exemple en sonacisme, les empreses van intentar restaurar aquest mal. I aquí a Espanya no s'ha fet. Aquí a Espanya, bueno, Fundació Francisco Franco, etc. És una feina que han d'aprendre entre tots. I per això, estic d'acord, les víctimes, pues, les dues bandes van sofrir. Però comparar és complicat, és bastant complicat. I pel tema del segon punt, no sé, el que vegeu, votant per separat, idò. Ho poden votar per separat. Gràcies. Gràcies, senyor Vidal. El primer punt és l'Ajuntament de Felanitx celebra la troballa del cementeri de Sant Coletos del cos de la política comunista, sindicalista i feminista Aurora Picornell assassinada pel franquisme l'any 1937. Vots a favor d'aquest primer punt? De 7 vots a favor. Punt número 2. Tal com recull la llei 20/2022 de 9 d'octubre, declara el règim franquista il·legal. L'Ajuntament de Felanitx condemna els crims comesos durant la Guerra Civil i el règim franquista. Vots a favor? 10 vots no. Perdona, Joan, no t'havia dit, sí. 10 vots a favor, sí, ho he dit bé. Vots en contra.
un vot en contra, abstencions, 6 abstencions. Punt número 3. L'Ajuntament de Felanit manifesta el seu suport a les entitats i col·lectius que fan feina per recuperar la memòria democràtica, una tasca basada en els principis de la veritat, justícia i reparació. Vots a favor? 16 vots a favor. Abstencions? Vots en contra? Un vot en contra. Punt número 4. L'Ajuntament de Felanit participarà en els actes d'homenatge a la seva memòria. Vots a favor? 16 vots a favor. Abstencions? Una abstenció. Moltes gràcies. Punt número 12, expedient 2732-2022, moció del grup municipal PSOE per l'eliminació de pintades vandàliques a Felanit. Sí, bé, en primer lloc dic que aquesta moció fa un temps que teníem el Partit Socialista com una de les pendents que volien dur en aquest plenari. Sí que és cert que la motivació de dur-la en aquest és bé precipitada per les darreres pintades que s'han fet, elements patrimonials, com han estat la font de Santa Maria Lida i el que és l'edifici de l'Iglesi i alguns altres elements escultòrics. Sí que és cert que aquest problema és un problema que fa temps que pateix Felanit, no solament Felanit, sinó també Porto Colom, amb pintades durant la temporada turística que també varen dur la queixa de distints grups polítics presents en aquesta sala també, i també d'uns altres que s'han produït dins el camp felanitxe, on també unes pintades vandàliques varen també sortir aquí a un debat per part de la senyora Mesquida, una plenària d'una de les plenàries passades. Sí que és vera que està clar que tot això genera una inseguretat i que sobretot la mala imatge que crea del municipi, però també la vegada jo crec que, bueno, jo crec, pensam que sí que és vera que la tasca que desenvolupen els tècnics municipals és una bona tasca, però sí que a vegades és insuficient per poder arribar a la gran quantitat de pintades que se produeixen en el municipi. Algunes sí que és vera que dificulten la seva identificació, les persones que ho han fet, d'altres, en canvi, com unes recents que s'han produït a Porto Colom, els autors han tingut el detall d'haver deixat el seu enllaç de xarxes socials i és una manera fàcil d'identificar-los. Què volen dir tot això? Que tot i que sigui una qüestió comuna a la majoria de pobles i ciutats europees, no vol dir que no hi hem de fer res, sinó seguir augmentant la vigilància i prendre mesures, sobretot en tres vies. Sobretot jo crec que hem de crear un pla d'acció per a l'eliminació de pintades vandàliques i grafitis, crec que és un tema bastant important, sobretot per diferenciar el que és una pintada vandàlica i sobre què se produeix. També crec important que se modifiqui l'ordenança reguladora perquè es pugui exigir als infractors la repercussió dels costs de la reparació dels danys, que alguns, pues, si se produeixen sobre una superfície que no té cap element patrimonial, ni és una escultura, ni és una façana d'un edifici protegit, pues a lo millor el seu cost de reparació no és tan costós com pugui ser sobre un element catalogat. I la tercera, promoure campanyes de conscienciació actives entre els més joves, sobretot perquè la gran majoria d'aquestes pintades vandàliques que han aparegut en el municipi sembla que van adreçades per ells i que coneguin i respectin el nostre patrimoni. Això és tot. Gràcies. Gràcies, senyor Duarte. Nosaltres li votarem aquesta moció a favor, perquè el que és el primer punt diria que
una acció, dissenyar i aplicar el més via possible una acció d'eliminació de pintades, pintades vandàliques i grafitis se fa amb efecte immediat de la durada o desconeixement d'aquestes actuacions. A vegades mos ha passat, inclús que han sabut qui era el causant i per no i per recomanacions tècniques de que no puguin espanyar més ansat de refer el mal, perquè a vegades, encara que pareixi que no, això pot anar vinculat en el punt quart, que és que el que més ensenya a una persona a vegades és rectificar-se de lo que ha fet, tot i això que a vegades pot comportar un perill tan greu com la pròpia pintada. Per tant, aquesta acció d'eliminació de les pintades se produeix de fet immediat analitzant el tècnic de la casa quin és el fet que se produeix aquí. I mos hem donat compte de si, de que aquestes pintades a vegades tenen la creativitat de més voler-se promocionar a les xarxes socials. Amb aquest punt podríem enllaçar amb la part de la col·laboració amb la seguretat privada, comerciants, hotelers, perquè veïnats ens han fet arribar a queixa de xona i per part de la policia tutor, que moltes vegades és el que està o el que pot fer primera feina d'implicats amb això, mos hi pugui fer feina. Queda per reforçar, sí, perquè crec que ara mateix la tipificació de l'ordenança és de 100, crec que és de 100 a 600 euros, per tant l'ordenança se pot donar el cas de que una pintada pugui ser a un mal superior, per tant aquest punt se pot emetre. I es promoure campanyes de conscienciació actives, l'ho dit, a través del programa del policia tutor, crec que la campanya per respecte a tot el patrimoni i a s'estimar felanits és present i contínua. A qualque altra intervenció? Agrair el seu vot i també... Espera, senyor Duarte, espera un segon. Senyor Vidal, senyor Perdoni. Vidal. Gràcies. Bé, no tinc molt a dir, la veritat és que vos està totalment d'acord amb aquesta moció. És un costum que crec que s'ha d'erradicar, que no només fa mal en els béns públics, sinó en els béns privats, i crec que s'ha arribat a un moment que no hi ha límit i que ja passa de mida i crec que s'ha de posar una solució. Vos votarà a favor d'aquesta moció. Gràcies. Gràcies, senyor Vidal. Senyor Vidal. Gràcies, senyor Valde. Bé, també en principi estem d'acord. L'únic matisar, si està clar que si ho fan en un lloc que és històric i tal, no pot deixar que ho facin perquè el poden liar, però cercar un pot de treball comunitari, el millor o qualque cosa, perquè al final si són multes econòmiques, si són menors o gent jove, igual no la pagaran ells i no seran conscients del mal que fan. Però bé, el sistema conscienciat és el més, el fonamental, clar. Gràcies. Gràcies, senyor Vidal. Senyor Duarte. Reiter agraïen els partits que han manifestat el seu vot favorable. Sí que és cert que, com ha indicat el senyor Valle, és vera que hi ha pintades que són, no tenen un cost elevat de retirar-les, però sí que n'hi ha unes altres que sí que el tenen. No? Vull dir, pintar sobre un element catalogat o un bé d'interès cultural suposa que no és anar fent net i ja està, sinó que s'ha de fer d'una manera que hi hagi una supervisió d'uns serveis tècnics de quan s'està fent, complint la protecció d'aquest, precisament aquell bé. És això, vull dir, 600 euros són suficients, tinc dubtes de quan hi ha una acció com, per exemple, la Font de Santa Maria Lida, en seu cost, que va tenir en el seu moment la seva neteja i restauració no fa molts d'anys, que va ser un cost elevat i que va permetre que estigui com està ara, però que clar, coneguent l'experiència del cost que té i el que val un tècnic per supervisar aquests treballs,
a vegades és insuficient. Per tant, és ben necessari, vull dir, que la persona que ha fet aquesta acció de pintada vandàlica, pues, no solament la sanció sigui suficient per poder cobrir els costos de la neteja d'això, sinó que també jo crec que el fet moral de que la repercussió dels danys també els hi cobresqui, a part de la sanció, és vital, perquè això s'erradiqui. Però ja, com ja he dit abans, vull dir, no és un problema focalitzat en el terme de Felanitx, passa a molts altres municipis. Uns han aplicat mesures que han aconseguit, com l'Ajuntament de Palma, tot i que amb totes les dificultats que té en l'augment de pintades diàries, tenir una brigada que treballa intensament per erradicar el més aviat possible aquestes pintades, però encara així no són suficients. Per tant, és ben que dir que constatam de que s'hi ha de seguir fent feina amb aquell tema, perquè també, com ha dit la senyora Vidal, cada vegada augmenta i va més. Gràcies. Gràcies, senyor Albarte. Ja que, crec que l'Ajuntament de Felanitx, gràcies a Déu, no està en el punt d'haver de plantejar-se, gràcies a Déu, i que no sigui per donar coratge en els que pinten, des de patrimoni fins a Paret Sec, que era fora vila, que mos trobàrem l'estiu passat turísticament, va de deixar la seva firma. Crec que no estem en el punt de necessitar un equip d'intervenció especial, però reitero, analitzarem la modificació de l'ordenança. És un punt a incorporar, a lo millor, com a quinta opció, i és que a vegades també la mateixa administració podria donar exemple de la no emissió en el seu patrimoni d'aquestes pintades. Felanitx, quan la gent passa en cotxe i passa per davant del sindicat, pareix que molt agraden les pintades de grafiti. Crec que el Consell i mai posa en dubte que té ganes de millorar el sindicat, amb aquesta feina podria fer una actuació de llevar goles, de veure o aparèixer que Felanitx mos agraden els grafitis, perquè Felanitx no mos agraden els grafitis. Per tant, el primer és: el ple de l'Ajuntament de Felanitx insta l'equip de govern a dissenyar i aplicar el més aviat possible una acció d'eliminació de pintades vandàliques i grafitis definit per les tres àrees. Són les costaneres i la resta de nuclis, el qual inclogui un mapa de punts negres de pintades vandàliques prioritàries per a l'intervenir, i també instaurar un procediment d'actuació municipal urgent per a les intervencions de neteja. Segon, el ple de l'Ajuntament de Felanitx insta l'equip de govern que intensifiqui la vigilància de la policia local, potenciar la col·laboració de les forces i cossos de seguretat de l'Estat i afavorint l'intercanvi d'informació amb empreses de seguretat privada, comerciants, hoteleres, associacions veïnals i ciutadans en general. Tercer, el ple de l'Ajuntament de Felanitx insta l'equip de govern que promogui una modificació de l'ordenança reguladora perquè es pugui exigir a l'infractor la repercussió del cost de la reparació del danys. Quart, el ple de l'Ajuntament de Felanitx insta l'equip de govern a promoure campanyes de conscienciació actives i efectives entre els més joves perquè coneguin i respectin el nostre patrimoni. Vots a favor? 17 vots a favor. Moltes gràcies. Punt número 13. Estudi i resolució de les mocions que puguin ser presentades i l'urgència del qual sigui declarada en forma legal. Bé, des del Partit Socialista vàrem presentar una proposta de manifest a tots els partits polítics presents en el consistori sobre la propera celebració del 25N. No ha pogut anar com a manifest perquè el partit Vots ha dit que ells no s'adheriren al manifest, per tant, anirà com a moció. Gràcies. Gràcies, senyor Duarte.
Per tant, fem un recés de 5 minuts.